Imagino que avui no surt content, no? Perquè el resultat no és bo i sobretot potser tampoc el joc de l'equip no ha estat del tot bo. No, bueno, avui crec que la primera part l'equip ha estat ben ordenat. Tenia més possessió a l'Hospitalet, com és lògic i normal, però tampoc no teníem unes arribades clares. Els teníem ben controlats, no tenien espais i els costava generar el joc era una mica lent i això feia que nosaltres amb les basculacions el tanquéssim bé. La nostra és que al minut 42 un equip de tercera divisió no pot encaixar un gol. En una jugada que és controlable va ser 1-0 a la mitja part. I després comença la segona ha sigut de domini total de l'Hospitalet, amb el 2-0 l'equip va ser braços. Nosaltres veníem avui amb tota la defensa en quadro, hem tingut que recomposar jugadors que no juguen. Sofia és extrem i avui juga a lateral, els dos centrals eren dos laterals, el central esquerre és juvenil. Clar, avui amb un camp com aquest, amb un equip com l'Hospitalet, vindrem aquestes deficiències defensives, al final marca. Però bueno, l'equip ha donat la cara, no és la nostra lliga aquesta i esperem que a partir del diumenge ens ha tocat un començament de lliga una mica fort, com ha sigut Prat i l'Hospitalet, però bueno, és molt llarg i ja l'any passat va passar el mateix. És començament fort, però sí que és veritat que dues altres consecutives d'inici fa mal. Bueno, l'any passat no vam guanyar fins la jornada 9, vam acabar vuitens. I que empatat amb el vuitens, empatat amb el vuitens. Això acaba de començar, la nostra lliga ja et dic que és una altra, i el nostre objectiu és la salvació. Per tant, queda molt i ja et dic, l'any passat vam jugar la jornada amb Olot paral·lada i també vam perdre 2 partits i ja et dic, la jornada 9 no vam fer un punt. No, això no em preocupa, el que sí és interessant que la setmana que ve que juguem amb el Reus, que en principi ha de ser de la nostra lliga, intentar treure ja els 3 punts a casa, evidentment. Just l'equip va deixar-vos una mica a partir del 2-0, no sé si per un tema més físic o més mental. Físic no, perquè ja et dic, aquestes mancances defensives han fet que l'equip ja era difícil poder contrarrestar un 2-0 i ha estat una mica descomposat fins que amb els canvis hem assentat una mica, també hem perdut una mica el joc i hem assentat una mica l'equip, però ja l'Hospitalet s'ha deixat anar també una mica més, no? Amb el resultat a favor, ell ha anat a controlar i ha tingut alguna jugada més per fer un gol. Però ja et dic, avui ha sigut difícil, un equip que té una idea de joc molt bona, amb jugadors molt bons i la veritat és que felicitar l'Hospitalet per la victòria i res més. Sí? Vale? Més? Molt bé. Gràcies.